centrarem més en el camp de la medicina. Sota el títol Radioactivitat i medicina, les antipartícules en el camp del diagnòstic mèdic i els acceleradors de partícules en la radioteràpia, es va realitzar la tercera conferència del cicle de jornades sobre la ciència de les partícules. Va tenir lloc un cop més a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet a 8:15 de la tarda de dilluns. El ponent encarregat de la xerrada va ser el professor de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la URB, Marcel Salvador. Els tres descobriments de finals del segle XIX, el descobriment dels rajos X, el descobriment de la radioactivitat i el descobriment del radi, van marcar doncs, tot un canvi en el món de la física i de retruc en el món de la medicina també. De fet, el mateix any del descobriment pràcticament simultani d'aquests tres fenòmens ja es va començar a aplicar aquests nous descobriments, aquestes noves descobertes, tant al diagnòstic com a la radioteràpia, de manera que les primeres imatges, les primeres radiografies que tenim són pràcticament del mateix any que es van descobrir els rajos X. Per tant, de seguida, d'una forma immediata, es va veure que la radiació tenia moltes aplicacions i una d'elles, evidentment, doncs, era la medicina. L'Hospitalet de l'Infant acull durant aquest octubre les jornades científiques organitzades per l'Antena del Coneixement de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, la Universitat Rovira i Virgili i Foment Cultural. L'objectiu és divulgar la radioactivitat a tots els públics. El proper dilluns serà el torn de l'enginyera industrial Maite Otero, que parlarà sobre la radioactivitat en les centrals nuclears. Serà un cop més a 8:15 de la tarda a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere. Es pot explicar com una concentració de protons i neutrons en el seu nucli